Se'm sent? Sí? Bueno, hem donat 5 minuts de marge i a la gent que heu sigut puntuals doncs aniríem començant. Primer de tot, agrair-vos la presència avui aquí. No són temes agradables, diguéssim, ni que hagin sigut massa falaguers pel poble i per tant que la gent encara segueixi una mica interessada per saber opinions de regidors o punts de vista diferents, doncs em sembla que és de destacar, no? Per tant us ho vull agrair. El primer que tenia preparat dir no ho diré perquè és veritat, m'ha fet pensar en una altra cosa i potser sí que us diré com a recordatori perquè em vaig presentar a algunes eleccions amb una llista, no? I era per treballar pel poble d'Amer, no hi havia cap més objectiu. L'objectiu no era un partit ni era un interès específic, sinó era intentar col·laborar amb el que podia, amb el que jo tenia i el que necessités la gent, no? Res més, simplement era això. Però això que sembla tan senzill a vegades se'ns oblida per les dinàmiques, per les votacions, per aquest m'ha dit això, jo vaig fer l'altre, tu vas escriure no sé què, i oblidem segurament aquesta part que és la més important, que és la que ens mou a tots i que ens uneix a tots, Esquerra, Convergència, independents, qui sigui. Quan es presenta unes eleccions és per intentar donar un servei al poble d'Amer i és el que hem intentat fer, el que intento fer, i penso que no seria gaire honest per la meva part si no comencés demanant-vos perdó per la part de responsabilitat que tinc amb tot aquest assumpte, que uns diran que és un 10%, uns altres un 20%, uns altres un 30%, tots tenim responsabilitat de culpa de que no haguem solucionat determinats problemes urbanístics i que han anat més enllà de l'urbanisme i que han afectat a la convivència del poble d'Amer, no? I per tant, jo no defugiré la meva responsabilitat i per això avui us volia convocar aquí la gent que volgués venir per dir-los primer de tot, perdoneu-me per no haver-ho sabut fer millor. Porto 2 anys, jo tenia una visió quan vaig entrar, ara en tinc una altra i d'això se'n diu experiència i bé, el que us deia abans, podem repartir culpes si volem, jo penso que no és el moment, però si volem ho podem fer i a un li donem un 5, l'altre li donem un 20, un en tindrem un 70 i llavors podrem anar a casa tranquils amb un certificat de culpa, ens el penjarem a la vora del foc i direm, veus que jo només tenia un 5%, però això no solucionarà res. D'entrada, i per aclarir la gent que heu vingut avui a escoltar el que us haig de dir, jo no soc advocat ni soc arquitecte i per tant la meva explicació serà una explicació política. Em sembla que és un problema polític, perquè si hagués sigut un problema tècnic jo penso que ja hauríem arribat a una solució. Per tant, l'explicació que us donaré és una visió, no us atabalaré gaire amb antecedents, però sí que faré una mica de cronologia dels fets, ràpida, per veure com hem arribat fins aquí i què ens ha passat per arribar fins aquí. El primer de tot, i us demano, sisplau, que no m'ho tingueu en compte, intentaré ser el màxim honest i el màxim sincer possible. És a dir, em sembla que he demostrat amb aquests últims decisions que he pres que estic per posar el comptador a 0 al poble d'Amer. Penso que hauríem d'estar per posar el comptador a 0. Però també penso que no ho podem fer si no girem les cartes, és a dir, si no ens expliquem com a poble què ens ha passat, no amb ànim de revanxa, ni amb ànim de culpabilitzar més a ningú que a un altre, sinó simplement per explicar-nos què ens ha passat i per no tornar-hi a caure en un futur. Per tant,
Jo, com us he dit, assumeixo la meva part de culpa. Si m'ho deixeu dir clar, jo penso que la primera culpa és de qui va donar una llicència il·legal, per tant s'ha de poder dir. Llavors ja entrarem en si és un error o és un error induït o és un delicte. Això, si és un delicte, no són coses que determinaré jo, ni vosaltres, ni cap regidor. Això en tot cas ho ha de determinar un jutge. I aquí no estem per dictar sentències, sinó estem per veure què ens va passar. Bé, tenim un edifici que envaeix part del carrer, com tothom sap, que es comença a fer el 2004 i s'acaba el 2008, amb un parell d'alcaldes pel mig. El 2008, quan és alcalde Xavier Targa, l'empresa sol·licita les llicències de primera ocupació per poder vendre els pisos i ocupar-los. I aquí es detecta amb l'arquitecte que no se'ls pot donar perquè hi ha una greu infracció urbanística. Fins aquí anem bé. Què passa a continuació? El ple, és a dir, tots els grups polítics, sense excepció, independents, Esquerra i Convergència i Unió i CEA, demanen un dictamen a la Comissió Jurídica Assessora, que és el màxim òrgan en qüestions d'urbanisme de la Generalitat. Es demana per ple. El dictamen, no pot ser d'una altra manera, diu que s'ha d'anul·lar la llicència. I aquí em sembla que entra el problema polític. Uns diuen que s'ha d'anul·lar la llicència sí o sí, els altres diuen que si s'anul·la la llicència tindrà unes repercussions pel poble, i diguéssim que d'aquí no ens hem mogut gaire. Ho hem anat embolicant, però és la mateixa posició. Per això parlo que és una posició política, perquè no hi ha hagut capacitat de poder-nos entendre entre tots, de poder-nos explicar raons d'uns i altres, i el que s'ha fet és anar agreujant la cosa. Després d'aquest dictamen arriba una moció de censura al febrer del 2010. Al març, Marta Masó, com és conegut, i també he fet unes declaracions al respecte que ningú m'ha desmentit, diguéssim, induïda no per ella sola, sinó per un dels grups, per Esquerra Republicana, porta al jutjat contenciós administratiu el dictamen, o més ben dit, el ple, on es decideix no fer cas de la Comissió Jurídica Assessora i no anul·lar la llicència. L'any passat, aquest jutjat dona la raó a Marta Masó, evidentment, perquè tenia raó. Però jo penso que ningú ha dit que no tingués raó. Ningú, no he sentit mai ningú que digui que això no és una llicència il·legal. El que he sentit és diverses opcions per intentar-ho arreglar. I aquí és on no s'ha entrat, en les possibles vies. Que es pot arreglar? Jo em sembla que és evident que es pot arreglar. S'ha fet i es farà en altres llocs, es pot arreglar. El problema no és si es pot, és s'ha d'arreglar. I per això la decisió que es pren. No vull entrar en més dades judicials que tots coneixem. Aquí hi ha un intent de modificació per part de Convergència i Unió l'any 2011, que al cap d'un any genera amb una querella o una ampliació de la querella on s'imputen també l'alcaldessa Alba Serra, Narcís Junquera i l'Àngel Pomar. Això va dificultant cada vegada més la relació entre els dos grups. I quan arriba la sentència de la Marta Masó a començament d'any, Convergència i Unió ens diu: tenim un problema. És veritat, tenim un problema. Si complim la sentència, resultarà pel poble d'Amer, segurament, dues coses. Una possible indemnització
de Baker, la constructora Baker, i uns possibles gastos també d'enderroc. Per tant, en aquest marc comencem unes converses, una cosa una mica estranya perquè semblaria que en un poble de 2.200 habitants no hauríem de parar de conversar, però ens vam posar a conversar aquest any, aquest començament d'any, és així, i ens posem a conversar i Convergència i Unió ens ofereix una cosa. Convergència i Unió ens diu: veniu l'equip d'Esquerra, porteu els advocats que vulgueu, els arquitectes que vulgueu. Per nosaltres, que em sembla que és el mateix que van explicar aquí al començament de desembre, Convergència i Unió, per nosaltres, si declarem la nul·litat d'aquesta llicència ara mateix sense una modificació de normes prèvia que encaixi aquest edifici, tindrem un greuge pel poble, tindrem una responsabilitat patrimonial pel poble d'Amer. Però si vosaltres creieu que no és així, veniu i expliqueu-nos. Això no arriba, no és així. No arriba. Comencem les converses gràcies amb el senyor, el veig, el Xavier Castelló i en Joan Pujol, que ens reunim un dia i diem: escolta, veieu possible, tu veus possible que el teu grup segui amb nosaltres? Home, jo dic sí, home, i tant, ha de ser possible, no? Vosaltres també ho intentareu? Sí. I així fem la primera reunió, on se'ns diu això. Quedem per trobar-nos, jo ja haig d'anar-hi assessorat per l'arquitecte que tenia l'aleshores equip de govern d'Esquerra, en Miquel Poch, però de manera personal, perquè Esquerra no hi vol anar amb cap assessor. Llavors, jo li demano 3 coses a Miquel Poch, que és una persona que coneix l'urbanisme de Quimer molt bé, que és el qui va detectar les irregularitats i qui estava preparant una modificació de normes per arreglar-ho. Li demano: Miquel, tu vens, tu ets l'assessor d'Esquerra, encara que et cridi jo, i és l'assessor d'Esquerra, tu escolta tot el que t'han de dir els advocats, els assessors de Convergència, pregunta tot el que hagis de preguntar, tot, i quan acabis de la reunió ens expliques com ho veus, amb sinceritat. Si veus que és real, que no. Acabem la reunió i en Miquel ens fa la següent consideració. Això és una qüestió política, és a dir, el grup d'Esquerra ha de decidir si es suma o no, però el que us estan proposant no és el que hauríem fet nosaltres amb la prèvia que nosaltres hauríem anul·lat la llicència, però en aquest moment segurament tenen raó que tindríem aquestes repercussions legals per a l'Ajuntament. Davant d'això i després d'algunes converses més, bé, em quedo sol, diguéssim, defensant aquesta opció, que és la de fer una modificació de normes, i em quedo sol i arribem fins aquí. Arribem fins a la votació que es va fer. Diverses coses que us voldria intentar deixar clares de la meva opinió, que és la meva, no és la veritat absoluta, ni és la raó. No tinc la raó, tinc la meva visió, la meva opinió sobre aquest tema. Diverses coses. És legal fer una modificació, com he dit abans? Sí, és legal. No tan sols és legal, sinó que fins i tot quan Esquerra Republicana governava ho havíem fet. I no porto la revista però em sembla una dada interessant perquè ens entenguem una mica tots. Transcrit un butlletí de març de l'Ajuntament, de març del 2011, parlant dels edificis de l'Avinguda de la Selva. Diu, aquest edifici es va fer amb 2 llicències d'obres diferents, totes dues concedides en la segona legislatura de Joan Güell com a alcalde, i totes dues amb irregularitats. La part d'obra més propera a Olot, és a dir, els pisos del quartel, que n'hem dit,
va poder legalitzar-se després d'una modificació de normes subsidiàries. Els promotors van haver d'ingressar a l'Ajuntament d'Amer 85.200 euros en concepte de compensació per l'augment d'edificabilitat corresponent a 3 habitatges construïts sense llicència a la planta baixa. Per tant, em sembla evident, si es va poder legalitzar un edifici, 3 pisos que ni tan sols tenien llicència, ho sento, però jo no puc entendre com no podem legalitzar un edifici que té llicència mal donada, que hi entrarem. Se m'escapa, és a dir, aquí hi ha hagut alguna cosa que no hem fet bé. Segurament el que no hem fet bé és fiar-ho tot o deixar-ho tot a la legalitat, a la justícia i als tribunals, pensant que ens arreglarien el problema. I si no, només us vull fer una reflexió, però tenim un edifici a plaça de la Vila que porta més anys encara que aquest i encara estem discutint sobre l'execució de sentència d'aquest edifici. És a dir, n'hi ha prou que un tribunal dictamini per arreglar-se un problema? No, és que no n'hi ha prou. Cal tenir la veritat i la legalitat? Sí, no estic defensant, al contrari. Però a part d'això, hem de mirar de com arreglar-ho. És a dir, l'altre dia ho vaig intentar explicar al ple també. Això és una taula, un poble. Hi ha diverses potes. Una cosa és la legalitat, l'altra cosa és la defensa del poble. El que no pots prioritzar és una pota sobre l'altra, perquè caurà. I la següent reflexió és: hi ha una cosa que sempre m'ha cridat l'atenció, que és que em facin triar entre arreglar el problema i perdonar o tapar algú. No hi estic d'acord. Penso que es poden fer les dues coses. Penso que hem de poder fer les dues coses, però tinguent l'objectiu clar. L'objectiu és arreglar-lo. Podem després determinar si hi ha hagut responsabilitat? Sí, podem. No és cert que no ho puguem després. És més, mentre nosaltres estem fent aquesta modificació de normes, el tribunal va seguint el seu procés. Hi ha una demanda contra l'alcalde Joan Güell, contra els membres de la Junta de Govern que van concedir la llicència, i això no ho aturarem amb la modificació, ni se pretén aturar amb la modificació. El que es pretén és intentar preservar la responsabilitat de l'Ajuntament, no de determinades persones, sinó de l'Ajuntament, quan l'Ajuntament del poble en general. L'altra reflexió que he sentit vegades és arreglar una il·legalitat amb una altra il·legalitat. És evident, com us he llegit, que no és il·legal arreglar-ho amb una modificació de normes, però és que la reflexió que us faig és que em semblaria encara més il·legal o més immoral que haguéssim de pagar un dany molt major que el propi delicte o que la pròpia infracció per preservar-nos de no sé què. És a dir, tenim un edifici que és veritat que està envaint el carrer, però si ens ha de costar, i ens està costant molts de diners, el que ens ha costat d'advocats, i si a sobre encara tenim una responsabilitat patrimonial que pot ser que haguem d'assumir, ho sento, però jo no ho entenc. És a dir, no pot ser que sigui més gran la solució, el preu que haguem de pagar per la solució, que el propi problema. Per tant, aquí penso que tots hem fallat, i us he dit jo, el primer. Però que hem de tornar a centrar-nos a on està de veritat l'objectiu. Diverses preguntes que van sortir, que hi ha gent que em pregunta: és necessari, això ho he sentit molt aquests dies, és necessari que tinguem unanimitat per aprovar una modificació de normes? No, no és necessari. És necessari una majoria simple, és a dir, a Amer només faria falta 6 regidors dels 11. Però és que no estem jugant a aquest joc.
ja fa molts anys que tots plegats estem jugant a un joc fora del ple. És a dir, quan es demana unanimitat, quan es demanava que Marta Masó es distanciés del procés, ella no podia dir, oita, això que us he presentat, com si no hagués dit res, no, però guanyava pes si s'apartava del procés. Quan es demanava unanimitat d'acció, era per evitar que des de fora, qui sigui, qualsevol de nosaltres pugui influir en decisions que hem pres al ple. Perquè nosaltres podem determinar que tenim majoria per aprovar una modificació de normes, però llavors, com va passar fa un any, trobar-te una querella per les persones que han aprovat aquesta modificació de normes. Per tant, la unanimitat no és només perquè passi al ple. La unanimitat és per intentar construir una solució conjunta, perquè si no arribem a aquesta solució conjunta, no l'arreglarem. Jo penso que el gran error és pensar que això ho havia d'arreglar qui manava a l'Ajuntament, sigui qui sigui. I és un error, ha sigut un error, s'ha vist que és un error. Això es fa amb màxim consens, i em sap greu perquè jo segurament no sóc el millor exemple de màxim consens ara mateix, però o això es fa amb màxim consens, tots 11 regidors, o no es tiraran endavant. És que jo no hi veig més solució. O sigui, la solució és tan senzilla com complicada, perquè està molt enrevessada, no?, per temes personals diversos, però és així. Jo, si us haig de ser honest i me dieu això s'arreglarà si no hi ha unanimitat, és a dir, que els 11 regidors vagin en conjunt, ho veig complicat. Qui aprova una modificació de normes? L'aprova l'Ajuntament? No. L'Ajuntament fa una aprovació inicial, que és el que vam fer l'altre dia. Per tant, això qui ho ha d'aprovar és urbanisme. Per tant, no és l'Ajuntament, els 6 regidors més el regidor no adscrit, que sóc jo. Si urbanisme no hi està d'acord, si urbanisme creu que no és una modificació legal, que no tirarà endavant. Per tant, hauríem de tenir almenys, penso, la tranquil·litat i la garantia de que la modificació de normes l'aprova urbanisme. Urbanisme què diu? Què ens va dir? Com van començar les negociacions? Deia una cosa, ara en diu una altra. Urbanisme, la modificació, tampoc no ens hem d'enganyar, no diu que sigui segur que pugui arreglar el problema, perquè està molt embolicat judicialment. Això no em cansaré de repetir-ho, perquè em sembla que és veritat. No és per posar-vos pel cos, sinó perquè em sembla que és la realitat. No és segur. És un intent, o l'últim intent, per poder-ho evitar. I mentre estàvem en negociacions amb Convergència i Unió, Esquerra Republicana, que jo evidentment no hi anava sol, sinó que altres regidors també estaven d'acord en poder-hi aportar i fer la modificació, Marta Masó ens torna a presentar un escrit en forma de denúncia a l'Ajuntament, recordant-nos que si fem una modificació de normes, o millor dit, si no complim la sentència i ens deixem de la resta, doncs ella actuarà legalment contra nosaltres, contra l'urbanisme, contra la Generalitat. Per tant, l'urbanisme diu, parem. Per això hem estat aquests mesos intentant, l'equip de govern, intentant arreglar-ho, i el que urbanisme ha decidit al final diu, no sé si podrem evitar que l'altra gent facin accions judicials fora, però fem un POM és una ordenació urbanística total del municipi per intentar encabir aquesta modificació. Si no, això cada vegada es va embolicant més. Per tant, aquí estem. És la millor opció que hauríem tingut? No. Ho podíem haver arreglat fa molts anys, sí.
però som el 2013, 2014. Jo estic d'acord amb dir les coses clares. Jo penso que al millor moment Esquerra Republicana estava en minoria, per tant no podia imposar de cap manera la seva opció, per molt legítima que li semblés, si els altres dos grups no hi estaven d'acord. No es troba un consens, d'acord. Es fa una moció de censura, d'acord. Aquest era el moment, per mi, quan es fa la moció de censura. És a dir, Convergència i Unió i Independents ho podien haver arreglat? Sí, penso que sí, es podia haver arreglat. Com que ho podia haver arreglat, jo dic, oita, me'n vaig cap a casa, marxem tots, ja es podia haver fet? No, però està bé que ens expliquem les coses per no repetir-ho. Es podia haver fet. Es podia haver fet millor, sense tantes sentències judicials, a més, però és que estem on estem. I potser el més greu de la infracció urbanística no ha sigut que l'edifici estigui al mig del carrer, ha sigut el preu que hem hagut de pagar com a poble i el preu que hem hagut de pagar políticament, de no entendre'ns, d'anar-nos en contra, i això ens ha dificultat trobar la solució. Em sembla que això, ho dic, no em cansaré perquè em sembla que és el problema. És el problema. Per tant, ja dic, es podia haver fet sí. Vol dir que ara no ho hem d'arreglar? No. Arreglem-ho ara, com més aviat millor, intentem fer el que bonament puguem. Vàries coses que s'han anat dient també sobre responsabilitats de l'Ajuntament. Es parlava que hi havia una demanda de Bàquer demanant 11 milions, primer uns l'havien negat, els altres... Bé, aquesta cosa típica que fem els grups polítics, resulta que sí que hi era una demanda d'11 milions. Es desestima la demanda. És a dir, el jutge diu no teniu dret a la demanda. Això és veritat. El que passa que cal llegir la sentència judicial. El jutge diu et desestimo la demanda no perquè no tingui raó, o per si, li diu no et puc donar o seguir endavant amb una indemnització per haver-te anul·lat la llicència quan encara no està anul·lada. Està dient el jutge que torni, no li està dient, però si, jo no li diré a l'empresa i no crec que ningú li digui a l'empresa, però si jo fos l'advocat de l'empresa el que llegiria és val, doncs quan m'anul·li la llicència doncs ja tornaré, provaré sort. Vol dir que això que els haurem d'indemnitzar sí o sí? Jo no penso com l'equip de govern, no tinc tan clar que el sí o sí sigui segur. Podríem determinar o intentar esbrinar si aquesta empresa tenia coneixement de que quan s'estava fent l'edificació estava fent una irregularitat i això de fet és el que la querella primera del senyor Xavitarga com a alcalde fa i és el que el jutge determinarà, això segueix. Per tant, podria ser que el jutge digués ara, com a regidor, com a responsable polític, encara que no tingui cap àrea de responsabilitat, jo me la jugaria com a poble a tirar una moneda cara al creu a veure què penso que no ho podem fer. No estem aquí per fer això, estem aquí per mirar possibles repercussions, possibles avantatges, inconvenients, avaluar-los i mirar què és el més raonable. Penso. Per tant, no seré jo qui posi la pel cos de dir haurem de pagar sí o sí 11 milions. No, ara. Ens la juguem, ho provem. Un enderroc. He sentit moltes vegades que aquí aquest país no s'enderroca res. Primer, això és fals, però el que diuen les sentències, és a dir, el que demanen és que s'anul·li la llicència
que s'emetin expedients sancionadors, és a dir, contra les persones que van cometre la irregularitat, és a dir, Junta de Govern, arquitecte i tot plegat, i restauració de la legalitat física alterada. Això vol dir, en aquest cas, que quedi el carrer com està. Llavors, si l'objectiu judicial final és arribar fins aquí, i sento que algú diu no, és que al final les sentències d'enderroc els podem anar dilatant i no complir-les, també m'agradaria que algú m'expliqués per què en cas de no complir una sentència hem de no complir aquesta d'enderroc, però hem de complir l'altra. No ho entenc. Quan la que genera el problema és la primera. No ho acabo d'entendre. Per tant, sembla que és evident que el que acabaria passant, o possibilitats de passar, és així. Expedients sancionadors. Si fem la modificació i intentem legalitzar l'obra, vol dir que l'Ajuntament no podrà anar en contra de les persones que s'hagi comprovat que hagin comès un delicte. No, l'Ajuntament podrà anar. No és que hi pugui anar, és que hi haurà d'anar. L'Ajuntament haurà de determinar si hi ha hagut... Però, escolta, primer fem una cosa i després l'altra. No és cert que per fer una cosa, diguéssim, ja quedin esculpats la resta. Ara bé, amb la sinceritat que em sembla que us he intentat parlar, també deixeu-me parlar dels dubtes que jo pugui tenir respecte a les responsabilitats. Tenim una Junta de Govern que està imputada. L'alcalde Joan Güell, tenim dos regidors, en Jordi Fontàs i en Joan Parés, que estan imputats, per aquest cas més l'arquitecte. Per mi, ho sento que sigui personalista, però és que ens coneixem tots, és el que hem dit. Per mi, en Jordi Fontàs i en Joan Parés em mereixen tot el respecte del món, és a dir, me poso amb la seva pell i bé, els comprenc. I escolto el que diuen o el que van declarar. Ells asseguren que allà no hi havia cap informe negatiu. Que només hi havia un informe positiu o favorable de l'arquitecte i que l'informe de secretaria o de la secretària no hi era. No sé si és així. Llavors un pot dir, ostres, és que esclar, jo si estigués imputat també diria que no hi era, però jo ho sento, però és que el cas és molt semblant i em sembla que això que dic, que no ens hem d'amagar res. Plaça de la Vila, Esquerra Republicana té dos imputats per una querella del senyor Xavier Targa, quan és alcalde, Quim Constansó i Toni Clarà, imputats per una llicència il·legal, en aquest cas una llicència d'enderroc i de segregació. I queda clara, dues persones que són d'un partit totalment diferent, que no són en Jordi Fontàs i en Joan Parés, i en un moment totalment diferent. Els dos declaren que no hi havia cap informe de secretaria. Jo estic volent dir que no hi era? No. Estic volent dir aquí ha passat alguna cosa estranya? Home, doncs sí. Sí. Per tant, el dia que haguem d'esbrinar què va passar, poder que fem primer una cosa que no s'ha fet mai. No s'ha fet mai, que era cridar l'alcalde, cridar la Junta de Govern, cridar l'arquitecte, cridar la secretària i dir, a veure, què va passar? Què va passar? Perquè aquí està el moll de l'os de la responsabilitat o no de l'Ajuntament, en saber si l'acte era il·lícit. Més enllà dels regidors, si l'empresa era coneixedora a través d'aquest informe de que estava fent una irregularitat, també ho tenien fàcil, no? Els podríem dir, escolti, vostès ja ho sabien perquè hi havia un informe de secretaria que se'ls va fer arribar. És veritat que la secretària no tenia l'obligació de fer-ho arribar, però si tu veus que estan cometent una il·legalitat i vols preservar l'Ajuntament, fes-li arribar a l'empresa perquè ho sàpiguen, no? Això no existeix.
En els documents judicials no hi ha cap notificació a l'empresa on se'ls notifiqui des d'un organisme tècnic, secretari, arquitecte, que estaven fent una cosa legal. Jo no dic que no ho sàpiguen, jo dic que no podrem demostrar tan fàcilment que ho sabien. Si hi havia l'informe, per tant, jo penso que jo no he vingut aquí ni per acusar ningú ni per defensar ningú. Penso que ens hem de ser prou honestos per començar a parlar del que va passar i per intentar-ho esbrinar. Tornem a començar. Jo penso que ho podem fer. No és fer volar coloms. Tornem-hi, però amb una mica de lleialtat entre tots i sobretot confiança, que és el que ha faltat durant tots aquests anys. Una altra cosa que hi ha gent que pregunta: haurà de pagar l'Ajuntament en cas de responsabilitat i que es pugui demostrar? Sí. Però si demostrem que ha sigut a 4? Sí, però és que primer haurà de pagar l'Ajuntament. Això és així per llei. Primer l'Ajuntament haurà de pagar i després l'Ajuntament haurà de repercutir a aquestes persones. Per tant, no hi ha possibilitat de dir no, escolta, nosaltres no, els que estem ara no hi érem i per tant doncs ja us ho trobarem. No. Tu ets l'Ajuntament ara i fa 10 anys i fa 20 anys i tant de bo seguit 1000 anys serem Ajuntament. Per tant, ho haurem de pagar, és així, ho haurem de pagar. Després veurem com ho repercutim i si podem demostrar que aquests fets són així. Això que us dic, no us vull espantar, però tot i que fem la modificació, haurà de pagar alguna cosa a l'Ajuntament? Segurament sí. Si no podem demostrar que aquesta empresa era coneixedora, aquesta empresa, si més no, ens podrà demanar, que estem en l'hipotètic, per això us dic que no us vull espantar, sinó tinguent un horitzó i veient què ens pot passar i què no, ens podria demanar segurament, esclar. A l'administració aquesta gent s'ha anat a terra, és evident que ens demanarà alguna cosa. Una altra cosa és que ho acabem pagant o no ara, que ens ho demanaran segurament, encara que fem la modificació, no semblaria deshonest no dir-ho clarament perquè és el que penso que és veritat. Ja per acabar aquesta primera part, perquè després volia ser una mica més específic amb el tema de regidor no escrit, que em sembla que també havia de donar-vos una explicació. Reiterar el que us he intentat fer entendre. No és la millor solució. És la millor solució que podíem fer ara mateix. Per tant, no penso, em sap greu, que sigui cap victòria pel poble, al contrari, cada dia que passa en aquests temes és una derrota flagrant pel poble de Amer, és un fracàs del poble i per tant haurem de mirar com acabem. L'última cosa que ara m'ha vingut al cap veient un dels assistents que va fer una pregunta l'altre dia. En cas que l'empresa estigui dissolta, ens poden demanar, sí, és que ens ho pot demanar l'actual propietari. L'administrador concursal mateix ens ho pot demanar. Vol dir que ho faci. Això ja no se m'escapa, però que ens ho pot demanar l'administrador concursal o que ens ho pot demanar el nou propietari, el Sareb, qui sigui, això ens ho pot demanar qui sigui. Bé,
una mica us he intentat explicar la meva visió del tema dels pisos. Penso que el tema dels pisos Baker són també l'origen de les diferències que jo vaig tenir amb el meu grup, i em sembla que haig de donar explicacions públiques perquè jo em vaig presentar en una llista d'Esquerra Republicana de Catalunya i ara estic com a regidor no inscrit a l'Ajuntament d'Amer, i per tant em sembla que ho haig de fer. Com he dit al principi, em vaig presentar per moltes motivacions, cap no eren de partits, jo era de partit i segueixo sent de partit, si m'ho permeteu, més que mai, més d'Esquerra que mai, però és que no ens presentem. Quan jurem el càrrec o prometem, no prometem que seguirem el partit allà on ens dugui, sinó que prometem que treballarem pel poble. Llavors, per circumstàncies de la vida, jo he anat agafant responsabilitats dins del partit, el que el partit ha cregut que jo podia ser útil i on he pogut intentar portar el meu granet de sorra, és a dir, al Consell Comarcal, a la Comarcal de la Selva i al Consell Nacional. Però com dèiem, això dels pisos, i són coses que et fan rumiar, no? A la vida has de parar-te i veure, estàs al Consell Nacional, però per què hi estàs? S'ha de parar i dir per què estàs fent les coses. Estàs al Consell Nacional perquè estàs a la Comarcal, vale. I per què estava a la Comarcal? Perquè estava al Consell Comarcal, vale. Per què vas anar al Consell Comarcal? Era l'objectiu? No, vas anar-hi perquè m'ho van demanar els meus companys. Vale. Per què eres regidor? Sí. I per què vas anar de regidor? I arribes al cap del carrer. Vas anar de regidor per treballar pel poble, ni més ni menys. Els partits, jo soc un home de partit i no em cansaré de dir-ho, però els partits som eines. Eines per treballar per venir de la gent. I no són propietat de ningú. No són propietat ni dels càrrecs electes, ni de l'Oriol Junqueras, ni de la Marta Rovira, ni dels militants, ni tan sols de la gent que els ha votat. Són propietat de la gent a qui pretenen servir. Per tant, si m'ho permeteu, els regidors no són propietat de ningú. Són propietat no tan sols de la gent que ens ha votat, sinó de la gent a qui pretenem treballar, que és a la majoria del poble d'Amer. L'última cosa que us diré, i passarem a pregs i pregunta, a torn de paraules, és el meu president va dir fa uns dies, ho he repetit diverses vegades, el dia que hagi, l'Oriol Junqueras, el dia que hagi de triar entre la meva consciència i la política, no adoptaré primer la meva consciència. Doncs aquí estem. Llavors, he intentat fer-ho breu perquè també pugueu demanar torn de paraules o podeu preguntar el que vulgueu. Si algú vol preguntar alguna cosa? Merci. Dues preguntes. Primera, s'ha vist el famós informe negatiu de la secretària? Algú l'ha vist? I segona pregunta, es podia evitar el pau d'aquesta indemnització si l'Ajuntament d'Amer tingués, com molts ajuntaments, coberta la garantia de responsabilitat dels seus regidors. L'Ajuntament té aquesta assegurança, l'ha contemplat mai, perquè crec que poder seria un dels únics ajuntaments que no la tenen. Si la tenen, això quedaria coberta a través de l'assegurança i per tant el poble no hauria de pagar. Sí, Antònia, començo per la segona. La tenen, el que passa, no sé si m'ho desmentirà, també hi ha Narcís allà i l'Albert, però cobreix molt poc, és que estem parlant d'unes indemnitzacions molt fortes. Sí, però és que aquestes assegurances s'han de fer molt elevades ja. Amb ajuntaments. En Narcís, que coneix més, sé que hi són però que no arribarien pas a cobrir. No, les assegurances hi són. Hi ha una assegurança de responsabilitat patrimonial per part de tots els membres de l'Ajuntament.
Es va fer, la vaig fer jo quan vaig entrar amb la moció de censura. No, encara que sigui un pico cobreix. Sí. No sé, bueno, depèn legalment com va, vull dir que no ho sé, l'assegurança. Hi ha assegurança de responsabilitat patrimonial que cobreix tots els regidors i els membres de l'Ajuntament, funcionaris, tècnics, etc. La vaig fer jo, el meu equip, quan vàrem entrar a l'Ajuntament després de la moció de censura. No sé què puja, però puja milions d'euros. Existeix. Si la indemnització és d'11 milions i puja milions d'euros... Però poder són 5 milions, no són 11. Estem parlant de 11 milions, és el que demana l'empresa. La indemnització l'ha de posar el jutge, no la posa l'empresa. L'empresa demana 11 milions, però el jutge en dona un. No, però s'ha de dir tot. Si en donen tot, si tenim l'assegurança de 6 n'hem de pagar 6. Si tenim l'assegurança de 10 n'hem de pagar 1. No. D'entrada n'hauràs de pagar 11, perquè com he explicat abans, primer haurà de pagar l'Ajuntament. Però si hi ha assegurança, Sí. primer paga l'assegurança. Però primer hauràs de determinar que aquell regidor era culpable. Primer aniran contra l'Ajuntament, no contra el regidor. Si hi ha l'assegurança, Sí. hem de donar l'assegurança. I de moment el jutge dirà, assegurança està feta, cobreix 5 milions. 5 milions, la companyia tal els ha de pagar i la resta pagarà l'Ajuntament. I podrà repercutir contra el seu regidor. Però s'ha de dir tot, perquè esclar, ostres, a mi haurà de pagar 11 milions. No, però sí. sí. Haurà de pagar la diferència, ara si no n'hi ha, haurà de pagar tot. Però s'ha de dir tot. Jo no conec la dada exacta, sé que van fer una pregunta semblant amb l'advocat en una de les reunions que van fer i ens va dir, jo no tinc la dada exacta, que no arribava ni molt menys a cobrir. Aquest és un altre tema, que potser només és 1 milió i per tant estem allà guanyant. No arribava... Però s'ha de dir, si és aquest muntant, ja el tenim cobert, no? La primera cosa que m'has demanat era de l'informe de secretaria. Sí, perquè tothom diu que hi és i m'agradaria saber si realment hi és i s'ha vist. Jo, clar, evidentment, jo no l'he vist, i és en els documents judicials i consta, I consta. I ha entrat abans de... o sigui, que realment... Ha entrat abans de la data de la llicència. Hi ha un moment que he pogut llegir que hi ha un informe de secretaria d'abans de la llicència. Bueno, coses curioses, És possible haver-se segellat posteriori? Pregunto. Ja ho posats a preguntar. Si ningú l'ha vist i pregunto que hi és. Si tu me demanes la meva opinió... No, sí. Home, no estic aquí per guardar-me a la raó, ho sento. Sí, és possible, sí. Mira, et llegiré perquè no he pogut llegir les declaracions dels regidors, també els podia haver demanat, no ho he demanat mai, de la Junta de Govern que van concedir la llicència de pisos Bàquer, però en tinc una d'un regidor d'Esquerra que va concedir la llicència de plaça de la Vila, i em sembla molt significativa, és un moment, Digo, a la pregunta de si, això és la declaració que fa, a la pregunta de si a las diferentes comisiones de gobierno a las que se hace referencia a la denuncia y las implicaciones de denuncia en las que se aprueban las diferentes licencias a las que se hace referencia el expediente, en cada una de ellas si existía algún informe desfavorable de la secretaria o si ésta dio lectura o explicó oralmente sus informes desfavorables al declarante, el declarante manifiesta que no existía ningún informe desfavorable. A la pregunta de si, por tanto, en estas comisiones de gobierno el declarante votó a la vista del informe favorable del técnico municipal, sí. A la pregunta de si en qué momento tiene conocimiento de los informes de secretaría del Ayuntamiento de Amer en relación a las licencias del Parlament de Plaza de la Vila, el declarante manifiesta que no ha visto nunca ningún informe desfavorable. A la pregunta de si ha firmado alguna de las actas referentes en estas comisiones de gobierno, el declarante manifiesta que no ha firmado ninguna acta y que se lo certifica la secretaria, esta certificación es falsa. A la pregunta de cómo eran las relaciones de la secretaria en aquellas fechas con el declarante manifiesta hostiles. Jo no soc cap jutge,
ni ja ho he dit, em sembla que cap d'aquí no ho hem de ser, ni tampoc vull judicialitzar ni culpabilitzar a la secretària, no és la meva intenció. Només estic dient que quan tenim problemes d'aquests greus, poder que ens tornem a escoltar tots plegats i tornem a mirar i valorar, a veure, no? I a mi m'agradaria que cridéssim un dia en Joan Parés i en Jordi Fontàs i sapiguer, esclar, perquè si ells tenen les seves motivacions i els seus arguments, jo penso que com a Ajuntament els hem de poder escoltar. Nen, jo no me crec que ho fessin malament ni els que hi havien ni ningú. Ni crec que edifiqués amb una llicència falsa. No me crec res. I de tants anys voldria que algú m'expliqués què ha passat tot plegat. És un merder. Un test que han invadit. Expliqueu-ho. No dius que hi ha hagut una altra denúncia, va haver-hi entremig de tot el rato que has parlat. I escriveu una tia així, que no hi viu ni aquí, és que haurien de... Com que no ve per això, no hi ha dret, vaja. És que no hi ha dret el que ha passat aquí. Voldria que algú m'ho expliqués. Tu creus que tots aquells que mandaven per cojones han dit aquesta llicència es fotrà malament? Va, home, i el senyor Bàquer, tan imbècil, que només de sentir un poble de mer deu renegar de perros i claus. Aquell home ja no és ni seu, no és ni banc ni res. El que voldria que tingués el set. Intento respondre. No, però l'altre dia vam dir que discutirien per reclam i ara tu ho has fotut, no us espanteu, collons, ja estic espantada jo. No, no era per espantar-vos. Tu em fas una pregunta si hi havia, diguéssim, i això tampoc no ens hem d'enganyar, si hi ha alguna pregunta junta de govern, diré, per mi tenen tota la meva credibilitat. I de record, ja saps que no es pot de record. Glòria, un segon. Home, és que no m'entenc. Un segon. No és un que està en un ple ja te fas, però... Si algú me pregunta, l'alcalde, Joan Güell, si em pregunteu l'opinió, que no sé si és el que interessa aquí, la meva opinió o no, jo no m'hi posaria perquè no era aquest problema. No era Pisos Bàquer i plaça de la Vila, hi havia altres problemes. Hi havia una construcció d'un particular, hi havia diversos problemes. Per tant, també ens hem de tirar una mica enrere i dir quina situació teníem, què podia semblar que estava passant, què es deia pel poble, què es podia provar i què no es podia provar. Jo penso que això són coses importants perquè estàvem visquent una situació determinada. Si em permeteu, només un segon us llegiré dues línies. Del butlletí de Mer, del gener del 2008, que és el butlletí de Mer que va fer Xavier Targa, i parlava de l'urbanisme, perquè veiem com estàvem en aquell moment, no? L'urbanisme és una part, i hi ha un tros que diu: al gran nombre de llicències demanades cal afegir la dificultat que representa un planejament urbanístic poc actualitzat i en algun casos poc definit. Ho sento, però això és el que es deia en aquella època. Per tant, jo no estic ni defensant, ja us ho he dit, jo no soc cap jutge i això ho ha de determinar un jutge ara. Com a poble, poder que ens tirem enrere. Es fa un edifici durant 4 anys i ho sento, però aquí no es para cap obra. És flagrant, ara quan hi passes i dius sí, està al mig del carrer, però ningú veia. Quan fa la denúncia a l'habitat no la fa pel carrer, una de les coses que es grimeja, el fa perquè per l'alçada diu que la edificabilitat, que estan fent més edificis del compte, i parla de que si el planejament és com a ella li sembla, els datos que té, li sembla que no és correcte, però tampoc no hi ha una sensació. Per tant, siguem conscients també d'això, de què ens va passar i que ara ens sembla molt clar perquè n'hem parlat molt, ho hem vist molt i hem discutit molt. I després de tants anys, qui és que ha emmerdat totes les coses? És que voldria que algú m'ho expliqués jo. Tants anys, com fa que has fet aquesta cosa? Els fonaments. Quin any era? 2004. I tu creus que ara el 2000... Bueno, ja fa temps que remenen. Algú més? Quantes demandes hi ha creuades?
Quantes demandes hi ha a favor? Jo no els aporto, ho sento, perquè aquí hi ha demandes diverses. Hi ha la demanda de Marta Masó, que el jutge determina que té raó, i això està en apel·lació. El govern de Convergència i Unió porta apel·lació per intentar parar. Hi ha una demanda d'urbanisme al territori i sostenibilitat, que evidentment amb el que us he explicat, que diguéssim que totes les modificacions es fan d'acord urbanisme, podeu entendre que hi és però que no s'acabarà fent efectiva, perquè és part implicada també en la solució. Hi ha una denúncia de la senyora Guitart. Per tant... Podeu estar contents al poble de Mer, que aboneu un segon, Glòria, que no ho sento. Es puguin desfer, però sapiguem que no sé, que hi hagués ànim per part dels partits de desfer-ho, hi ha alguna possibilitat o no? Jo vaig demanar en una ocasió, que de fet va ser el començament, diguéssim, del final, que va ser quan Xavier Targa fa l'ampliació de denúncia a l'Alba Serra i Narcís Junquera. Jo presento la meva renúncia i dic que o retira la querella o al final a mi em convencen que no es pot retirar. Però resulta que sí que et pot retirar. Sí, però resulta que sí que et pot retirar. Tu pots retirar en qualsevol moment. El que passa que un no ho sap fins que no ho demana. Et pot retirar, vol dir que el jutge no seguirà d'ofici, sí, haurà de seguir d'ofici. És a dir, clar, aquest de Marta Masó haurà de seguir, però que perd força i guanya una mica la possibilitat de poder-ho, perquè si el jutge veu que en paral·lel la demandant es retreu i hi ha un intent d'arreglo, doncs això guanya una mica de força. Hi ha voluntat política de que sigui? No n'hi ha. Mira, no n'hi ha, és que és evident, perquè estem seient en data de maig, estem asseguts en Convergència i Unió. És que no m'agrada gaire dir Convergència i Unió, però vull dir que estem els 11 regidors, no som 11 tampoc, bueno, uns quants regidors, i mentre estàvem asseguts, Marta Masó torna a presentar aquest escrit en forma de denúncia, per tant, és evident que no hi ha voluntat. Ara, si em pregunta si tinc esperança, jo tinc esperança. La votació de l'altre dia de la modificació, el grup d'Esquerra es va abstenir. Per tant, bueno, no ho sé, potser sí que hi ha una esperança. Penso que cada vegada aquesta politització o judicialització de la política, penso, és la meva opinió, cada vegada serà més difícil que el poble l'entengui i penso que té com els seus dies comptats, però clar, no... Seria possible o molt difícil arribar a una votació del poble perquè la gent veiés què realment vol el poble? Clar, per fer això... Per poder presentar tots 11, era tu. Jo penso que això, Antònia, hagués sigut molt bo fa anys. Ara, com que ja està, és que està tot tan collat judicialment que les solucions tampoc no pots fer... Per què no ens rebel·lem tots com fan el poble? Un segon, Glòria. Més per una cosa així. Hasta pel carrer es rebent a tothom, aviam si teniu allò que... Penso que ara ja no... És que no té... Penso que si jo fos ajuntament, soc ajuntament, si fos govern, és que tampoc tens masses opcions, ja ho he explicat. Ho podíem haver fet abans, sí, però d'això no viurem, que es podia haver fet, diguéssim. Llavors, ara no sé si tens... No crec que tinguis gaires opcions més. Llavors, vol dir que tenim la raó, la gent que hem votat a favor de la modificació? Jo ho he fet amb tota la meva bona intenció, pensant que estava ben assessorat. He demanat assessorament a l'altra visió del problema i no n'hi ha. No n'hi ha. No me l'he donat. No l'he trobat. No ha existit. Per tant, només he pogut tenir opinió o diverses opinions. Una ja us he dit que és d'Esquerra, que és un arquitecte d'Esquerra, que coneixia el problema, i d'altres advocats
que he pogut, els de l'Ajuntament, però altres advocats que he pogut anar trobant com he pogut. Per tant, ara, creus que aquesta mesura és la més encertada i que l'altra, no ho sé, però un ha de decidir. Un ha de decidir i ha d'afrontar-ho. Ara si me dius, ostres, és que sí, què passaria si la via judicial, imagina que això es acaba collant judicialment, passa, i resulta que al final, no sé, no passa res, doncs ho sento, vindré aquí i us demanaré perdó. Però aquell abogat que va venir a la sala una solució, perquè jo no ho entenc. Clar, és que... I a més hi ha una divisió... Però és que la via judicial no l'acabarem. Però s'han de començar a retirar querelles i anar endavant. En fi. S'ha de poder parlar i hem de poder assentar les 11 persones i arribar a un consens que sigui bo per tots els pobles. Per la gran majoria del poble que escoltar allà. El projecte de tothom no serà per la gran majoria. També ho veig així. Bones. Jo m'havia plantejat fer exactament la mateixa pregunta que els hi vaig comentar quan va presentar-se l'equip de govern, Convergència, amb l'advocat, amb tothom. Per tu, perquè clar, és el teu parer, vull dir, no, aquí sembla que estiguem preguntant, però és el teu parer, la solució idíl·lica, si poguessis moure tots els fils, la solució, és a dir, doncs l'idíl·lic seria que es retirés aquesta querella i aquesta, o no, o això avancés per aquest costat, o des de l'equip de govern aquestes coses es fessin millor, o des de l'altre, des del grup d'oposició ho fessin d'una altra manera, no ho sé. Per tu la solució idíl·lica quina seria? La solució idíl·lica seria que no haguessin passat tants anys. Bueno, és la idíl·lica. Partint d'aquí anem a solucions que cada vegada m'agraden menys. Però la solució que més m'agradaria és la que ha dit l'Antònia també, que és que seguíssim tots 11 i que tots 11 poguéssim arribar a un consens pel bé del poble. Que m'hagués agradat que Convergència ho hagués fet abans, esclar, perquè van fer una... Però quan està bé dir-ho, o sigui, jo tinc la necessitat de dir-ho, no? Està bé dir-ho. A mi m'hagués agradat que quan vam arribar, jo mira que era una mica raro i cada ple anava demanant parlar, que se'ns hagués dit, però no va passar, no passa res, ha passat ara. Perquè hagi passat ara i no fa un any hem de dir que no. No, ens hem de posar. Per tant, quan un et demana per seure, has de tenir present que tu hauràs de cedir alguna cosa. No vol dir que hagis de renunciar a coses que per tu creguis que són prioritàries, que és el poble, sinó que hauràs d'haver-hi un entente, és una relació entre 11 persones i hi haurà d'haver-hi algú que cedeixi per alguna banda. Per tant, pel que expliques, hi ha un grup que actualment és el que no està donant peu a aquesta conversa. És que jo no parlaria de grups perquè ha passat... No, Jordi, perquè el problema no és d'ara, ni és de... És simptomàtic d'aquest poble de fa molts anys. I han passat molts de grups. I vale, no hi haurà aquest grup, però n'hi haurà un altre. No ho sé, no hi ha una confiança suficient entre els regidors, no hi ha confiança. O sigui, tu governes, està bé, governa, i tu estàs a l'oposició, però hi hauria d'haver-hi una confiança en aquests temes. I no demanar que es voti a favor, no, fem-ho junts aquests temes, no? Perquè és el que ens va oferir al final Convergència. I per tant, penso que vam fer molt ben fet, però això penso que no se soluciona ara mateix amb dir grups, persones. Penso que és un problema endèmic que haurem de solventar ara. No... Tens raó, però sou 11 persones, ara 3 grups, fa 4 dies 2, per tant, clar, és inevitable que si les decisions han de sortir d'allà hi ha 2 grups, o 3 ara actualment, amb unes posicions molt marcades i fins i tot distants, és inevitable parlar de persones i grups. O sigui, fa un moment ens estàs comentant que una de les demandes ve d'una persona i que és un grup que l'ha propiciat a fer aquesta demanda. M'estàs dient que tu precisament te n'has donat compte ara, la lògica t'ha fet portar a seguir un altre camí. Per tant, és inevitable, Moisès, que parlem de 11 persones, 2 o 3 grups, perquè és que és el que es visualitza. Bueno, jo per tancar aquest tema penso que no. Insisteixo que no és un problema.
perquè canviarem persones i és un problema de poble que tenim. No l'estima, ni prou. Glòria, sisplau, un moment. Això que dius tu, escolta, el que t'he comentat abans, es va fer una votació de modificació de normes i el grup d'Esquerra Republicana es va abstenir. És com si dius que no, ja està. No, no és el mateix. No, però si s'assembla. Doncs no és el mateix, em sembla Què significatiu. costava de dir tots a una, com l'elefante ovejuna, va a casa amb tu, ja em direu què? Tu t'aneu escoltant i ningú diu res, i al carrer critica tothom. És que jo me fa una ràbia de poble. Mare de Déu, quina pena, tot plegat. Bé, jo volia preguntar, ja que gairebé tota la nit parlem hipotèticament, doncs sí, hipotèticament es hagués de retirar alguna querella, alguna denúncia, quina afavoriria més perquè la cosa es pogués resoldre? La de la Marta en el ple... Perquè l'aprovació de la modificació de normes tiri endavant? Exacte, sí, per arribar a una solució. La primera, i que és la que ens va demanar l'equip de govern, va ser sincer, és la de Marta Masó, perquè ja està en sentència, ja ha dictaminat sentència, no és ferma, hi ha apel·lació, però esclar, aquesta quan surti, i més sabem el que dirà. Aquesta sí que no és hipotètic. Perquè té raó, perquè el que dèiem abans és veritat, una llicència mal donada, és veritat. Per tant, el raonament principal amb el que hauríem de voler dialogar en primera instància hauria de ser amb la Marta, no? A veure si es vol... S'ha intentat i no... Vol pensar una mica amb el poble i de fer molts possibles perquè la cosa es solventi. Jo també... Com és que costa a vegades dir coses, sembla que vagis a... Però en sèrio que intento ser el màxim transparent i honest. Vaig fer les declaracions que vaig fer i que van ser les que em van repercutir, que són declaracions al diari que ningú m'ha desmentit ni contradit. I jo asseguro que Marta Masó no és la que fa la demanda, és a dir, la persona que posa, però que se li demana. Per tant, per mi no és. Per tant, ja estem asseguts els dos grups, ja es va demanar. Quan es demana que Marta Masó tregui la demanda, ja se li està demanant al grup que propiciï perquè tregui la demanda. O sigui que més d'hipotètic és utòpic gairebé, no? Està bé. Una altra cosa, Carme, és que la retirada sola de la demanda no ens arregli res, no ens arreglarà res. Pot donar una mica més d'aire a l'intent de modificació, però no ens arreglarà el problema tampoc. Perdoni, hi ha una cosa, la demanda econòmica seré la que penso que no, perquè no són propietaris de les accions i en canvi el final de la Volkswagen ratifica. L'únic que sí de la demanda és la demanda que van presentar i que el jutge va desestimar. És fins aquí. Econòmicament el que ens pot afectar és el que tingui la propietat de beca, que no la cedit, que no té la propietat de les accions, sinó la propietat dels pisos, que són dues coses diferents. Però és que fins i tot propietari dels pisos podria arribar, sí, perquè esclar, estem parlant d'uns pisos que si aneu, mireu com estan, És a dir, aquí estem parlant d'una cosa més greu. Aquí podem tenir tota una tipologia de gent que ens pot arribar a demanar. No es tracta de posar-la pel cos i de dir ens ho faran, es tracta de saber qui ens pot demanar. Veig que, com que se l'ha perjudicat, sí que pot demanar. Seré, com que encara no té perjudici, sinó llevat que no pugui posar en venda els pisos. Són dues coses diferents. Aleshores, el de Sareb sí que es pot arribar a treure d'alguna forma, arribar a un acord, però l'altre no, llevat que serveix de canvi de judici. O arribat que es comprés la pròpia societat. Que jo sàpiga no n'hi ha cap ara mateix de presentada. Per tant, qui demana els 11 milions? No, ho he intentat explicar, no l'he explicat bé. No l'he explicat bé. Baker demana els 11 milions i el jutge li diu que no al lugar. Per tant, l'únic que hi és una pendent de sentència que pot caure, que realment guanyaria, perquè amb ell sí que se l'ha perjudicat i podria indemnitzar. No, i aquesta mateixa indemnització que demana la podria tornar a demanar, perquè el jutge el que li diu és l'únic. No li diu torna quan hagi la llicència,
Això és una cosa que no hem tingut present quan ha tingut present el tipus. O sigui, Becker sí que pot demanar. Sareb, en principi, va prendre el contractat? No. El problema és que les demandes les tinc resumides en un, que és el Becker. Però jo suposo que no, si en algun moment o qui estigui en aquell nou govern ens seran tindre una solució a això. Ara, sempre implicaria que per l'altre cantó es comencessin a fer les demandes. Si això no es pot arribar a aquest punt, ho tenim crut tots plegats. És així. Però bé que no està en concurs de creadors, Sí, però sempre hi pot haver algú. Encara igualment, fins i tot en concurs de creadors, vaig fer la consulta i... No pot arribar fins a una Si alguna pregunta més? Sí, no sé, la indemnització l'hauria de dir el jutge, la quantitat. Becker demana 11 milions, no? Però són 70 pisos. I aquests pisos es venien a 70.000, 80.000, tal. No sé, jo multiplico 70 per 70 i em dona 4.900.000. Sembla molt. No, però s'ha dit que hi havia una assegurança que cobria fins a 5 milions, per exemple. S'ha anomenat el 5. S'ha anomenat, no ho sap, cosa que no entenc. Cosa que no entenc, que contractis una cosa. Sí, s'ha anomenat això i sempre es van anomenant els 11, que és el que demana Becker, però vull dir, el jutge diria quin és el valor, no diria el preu de venda, ni el preu que pensàvem vendre-ho. Que pensàveu vendre-ho a quan? Perquè el crac immobiliari va entrar el 2007 i estem parlant del 2008. No, vol dir que baixa els meus càlculs, serien com uns 4.900.000. Per això seria el preu de venda. La indemnització hauria de ser el preu de cost si ha fet una cosa mal feta. No preu de venda. No, però és que a més s'ha anomenat que hi havia aquí una responsabilitat civil que ha aparegut ara nova, perquè amb l'altra reunió que va haver-hi l'altre dia parlaven que no hi era, que cobria fins a 600.000 euros. Ara es parla de que sí, Jo no sé la quantitat. No sé, però ho he sentit aquest vespre. Ho tinc aquí notat. Però és que aquest vespre qui intenta explicar-lo soc jo, no... Bueno. La gent fa preguntes. Però és el que he sentit. Però, Jordi, intenta preguntar-me a mi. Intenta preguntar-me a mi. Sí, i després em sap molt de greu que la persona que realment va portar tot el marrón pel poble doncs s'ha anomenat 2 vegades. I en canvi, persones que creuen que no es fa bé les coses i que s'haurien de fer millor, surten 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vegades. S'ha arribat a anomenar. Ningú no haguessin remenat. Sí, no, vostè també està Poble no, que no ho hem fet. Vull dir, no ho entenc. No ho entenc. Jo tampoc ho entenc. Doncs mira, per això hi ha divergències, no? Pots demanar no solament el valor del que pugen els pisos, sinó que si com a conseqüència d'això has fet fallida, pots demanar indemnització per tot el que no has pogut guanyar en aquests anys degut a aquesta fallida. O sigui que pot ser 4 o 11, que després el jutge digui 3 o 2 o 1 sí, però l'hora de demanar no solament hi ha el que tu no has pogut posar, sinó el negoci que no has pogut arribar. Jo, Jordi, he anomenat a la gent perquè anava explicant coses, he intentat no criminalitzar ningú, ho sento si ho he... No, però vull dir que no ha sortit Xavier Targa perquè... I si vols, doncs... Algú pla s'entén. Suposo que has dit per Xavier Targa. Per Marta. Bueno, és que esclar... Un moment, El que no podem fer és no... Segons. I que jo desconeixia totalment.
Ja sabem el que està vingut. Jordi, puc parlar? A mi me diu que Marta Masó és la persona que fa la denúncia i no sé si se'n recordarà ella. En Joan Parés un dia a la plaça de la Vila. I jo me quedo així, me diu, ja saps que qui va posar la denúncia és la dona Jordi? Això és això. Jo, és el primer. El que vaig fer és preguntar després. I mirar l'acte, i mirar a veure si hi ha algun acte, i aquest acte tinc la fotocòpia, on es demana, el tinc aquí, on es demana que Marta Masó, no, es diu, seria bo que algú de fora del grup faci una demanda per fer complir això ja dic jo, això que no hem pogut complir nosaltres, perquè érem 3 o 4, doncs perquè i punt i seguit, Marta Masó s'ofereix. I això és el que està aquí en un acte. És l'únic que sé, Jordi. Jo hi he demanat, he dit, mira, rectificar no puc pas rectificar. El meu grup de secció local, i Jordi hem treballat junts i t'aprecio, em demana que rectifiqui o que torni a l'acte, diguéssim. Cap de les dues coses no ho puc fer. Rectificar no ho puc fer, Jordi, perquè ja ho he fet. Perquè quan vaig començar a pensar en una cosa, i això a mi no em dol, dius, he rectificat, sí, perquè no és que la vida una vegada ha d'aprendre a canviar amb arguments, amb fonaments, t'equivocaràs o no, però el canvi és bo, no és dolent, no té per què ser dolent, i evidentment jo pensava una cosa quan vaig entrar i després, quan m'he hagut de buscar la vida i la informació, n'he pensat una altra. Quan tenia més raó? No ho sé, Jordi, potser estic equivocat ara, però que he fet el canvi i que he canviat, sí. Ara dir-me que jo coneixia la de Marta, no, perquè jo hauria fet el mateix que vaig fer quan vaig saber que en Civitat va fer una cadira, que era posar-ho sobre la taula i és així. Hem adelantat en querelles i Però històries, què? senyor Jordi Oller, jo veig que vostè com a regidor de Mer i que aquí veu que el poble té interès a cada reunió que s'ha parlat d'aquest tema perquè és prou important com per parlar d'això, i jo crec que avui la gent li està demostrant el que vol el poble i penso que és el que s'hauria de dir, que la gent demana a tothom, ell és el primer, però penso que la majoria de la gent que és aquí el que vol és que d'una vegada per totes sou els representants de la gent del poble. Però esclar, pensem això, que un regidor i un alcalde és representant del poble. Per tant, si és representant del poble, què ha de fer? Escoltar la veu del poble, bàsicament. Jo, en nom de tot el poble i de la gent que t'ho demani, és que realment us poseu d'acord què és el que vol el poble. Alguna pregunta més? No, per rèplica tinc dret. És que si no... Sí, tinc dret. Sí, home, tant, Jordi, no t'ho negaré pas. Però vull dir, si hi ha alguna altra pregunta més... Senyora Rosa Vila, vostè era regidora al novembre del 2009, no? I al gener del 2010. Bé, se li demanava aquesta responsabilitat i d'actuar com... És un moment. I d'actuar, com deia la Comissió Assessora Jurídica, que ho havien aprovat vostès en ple per unanimitat, ho havien aprovat en ple, de que passaven a l'informe, que donés l'informe a la Comissió Assessora Jurídica. I vostès, després, el que havien aprovat en ple, després, quan va dictaminar, llavors s'hi van negar. Molt bé, perquè... I era regidora. També tenia la responsabilitat. Sí, es va fer l'estudi previ i es va pensar que es havia de mirar d'una altra manera i tothom té dret a rectificar. L'únic que ara, el que jo estic dient és que s'ha d'escoltar una mica el poble i s'ha de mirar pel poble de Mer. I és l'única cosa que dic. O sigui, penso, no demano res més jo en nom propi. Vull dir que d'una vegada per totes el que està demanant ell i tota la gent es vol afegir a que anem tots a una. No cal que anem amb 3 vies de diferents, perquè la solució amb diferents vies no la trobarem mai. És l'única cosa. Miri, quan es van fer les eleccions, ja existia aquestes demandes, ja existia, no com ho ha dit en Moisès, d'urbanisme, sinó del Departament de la Generalitat. No anem a enredar. No, ja existien. I sap quins van ser els resultats? 480 vots d'Esquerra i 500 i pico
per Convergència. Ja existia. O sigui que això de la voluntat del poble està fraccionat. Estava fraccionat. Tranquil. Ja està. Escolta, això era... Hi havia un torn de paraules i està bé. Però jo et recomano, Jordi, que el dia que vulguis explicar alguna cosa, doncs vinguis aquí davant i l'expliquis. Jo explico la música. Vale. Una pregunta més i... Eleccions, anar aparejant el poble i a solucionar tot aquest tema. Perquè, a veure, coses urbanístiques hi ha molts llocs que s'han fet malament i tots ho han solucionat i han tirat endavant. A més, no ho podem dir-ho. Ostres, ens el poble pioner de la comarca de la Selva i estem quedant a l'últim poble de la comarca de la Selva. I jo també demano, sisplau, unitat i tirar endavant. I hem de tirar endavant el poble de Ver. Això no pot ser. No sé si... Gràcies per haver vingut. Gràcies.